Qui millor que xiquets i xiquetes per a imaginar? Qui millor per a crear? Perquè el futur planteja grans reptes, i en aquests reptes la ciència, la tecnologia i els nostres fills i filles hi tindran un paper crucial. Gràcies per creure en això, tal com fa aquesta universitat. Gràcies per imaginar. Gràcies per dibuixar la ciència per Nadal.